transcurs. Pues una valoració molt bona, què tenim que dir? Sí, ja està bé, no? Jo crec que estem contents. Ha funcionat molt bé el disco. El van gravar un poc saturats perquè el van gravar mentre estaven encara fent els concerts de l'any passat i no esperàvem tant, no sabíem quina rebuda tindria, però està molt guai. Han pogut tocar tot l'any, ara fins a desembre. O sigui que encantats, no? Sí, molt de curro, molt de concert, molta alegria, molt de viatge, molta ressaca i, en fi, el que buscàvem, no és el que volíem. Divisa, mapa i bandera, el destí serà paper banyat, serem com pluja, amor de mar, farem del vell record. Divisa, mapa i bandera... A veure, l'evolució ja simplement en la formació ja es veu clar. O sigui, passem d'un format més acústic, no? Des d'Ovidenques a un format ja amb bateria, ja... Crec que l'evolució del so en si ha anat millor, a part instrumentalment nosaltres millorem, no? Com a músics, com a intèrprets. Aleshores el nostre producte crec que també millora i tot és més compacte, tot està... és com que tot té una direcció clara. Abans, quan en la maqueta és un so més acústic, però alhora un poc més desordenat. Al final hem aconseguit això, fer el canvi des de la maqueta, que eren menys instruments i nosaltres pues, també teníem menys experiència, el que ha dit Dani. Ara tenim com un so més redó, més ple. Hem intentat, si escoltes l'últim disc, estem tocant tot el rato, tots quasi, i és un poc saturant a l'hora d'interpretar-ho, però després el resultat, pues, les cançons com que s'han fet més grans. Alhora també tampoc es perd el que és l'essència Diluvi, no? O sigui, evident que tu veus que canvia la formació, canvia la instrumentació, però realment sempre sona Diluvi. Encara que hi hagi un caixó, si hi ha caixó bateria o sempre sona Diluvi. La teua tendresa insumisa, el teu cor desobedient. Ens imagines llegant la geografia, creuant països, mirades i destins. Música irlandesa, cumbies, és que tot està, música brasilera un poc, no? Perquè les batucades... Carlinhos Brown a Flogging Molly. Sí, o sigui, de Dubliners també. Sí, no? És un poc la història de nosaltres el que diem, no? El folk s'ha d'interpretar i el folk no és únic valencià, no? Si volem ser un grup de folk que obrirà el folk del món, i en el folk del món hi ha diferents ritmes, de llatins a africans a balcànics, tio. A balcànics, a celtes, i per tant un poc tindrà una miqueta de tot. Estimem tot allò que ens diem, ai, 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 allò que ens diem, ei, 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 el teu cor desobedient, ai, ai. Cantem a l'amor, cantem a les llibertats personals i col·lectives, cantem a l'esperança, cantem a lo que mos naix. No, sí, fins i tot a la tristesa, a les pèrdues, perquè la cançó, el nom del disc, està basat en la cançó d'Ànima, que és cap a algú que has perdut. Un poc de tot. De fet, este disco, no, contiene propostes de nom, i el primer era, que era 8 cançons d'amor i 2 de guerra, no? Era un poc com, pues un disc més destinat a l'amor, que no és el cas de Motius i Alegria, que no eren tan amorosos. Estime el teu cos que crida vida, estime tot allò que ens diem. Molt positiva, no? Molt bona. Si repetim amb ell és perquè és positiva. És una persona que, a més de ser un productor, crec que el més important és que és un amic. Aleshores, quan ve, ell no és una persona externa que ve a produir un disc, sinó que és com un integrant més, que saps que està a Barcelona i quan toca fer el disc s'assenta a nosaltres i ho elaborem. Aleshores, l'experiència crec que és molt positiva, sempre. Sí, al ser amic té la confiança de dir-nos les coses, trobe, obertament, i de dur-nos al puesto que dic jo. Sí, o d'escoltar-te també. Sí. A voltes fa de psicòleg i tot, vull dir, és que m'està avançant. Ai, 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 ei, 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 la rebel·lia d'un cor sublim. Al principi de la gira vam fer moltes entrevistes, no? I totes pregunten, com era el moment de s'obrirà el nou Canal 9. Vam fer moltes voltes aquesta pregunta i diem que el guai de la música en valenciana és que és un ampli ventall, no? Que han passat
de l'Sky Dolçaina un ventall molt gran, amb moltes possibilitats, amb molts grups, amb molts estils, i de mica en mica i poquet a poquet cada estil està adquirint, hòstia, una professionalitat molt gran, en grups que comencen a sonar molt bé i l'interessant és això, no tindré un espai musical en València que mola, però el que mola és que coses es facin bé, que isquen bons productes, jo crec que ara estem en aquest moment. Sí, n'hi ha molta diversitat. Abans, el que diu ell, pareix que de pa i peixet no eixies. Ara jo crec que trobes de tots els estils i això és guai. I el fet de que hagin obert la ràdio pues, és un puntazo. Por fin! És molt positiu, no?, per donar a conèixer a tots aquests grups que hi ha, perquè realment hi ha grups molt bons per cantar en la nostra llengua i realment s'han de difondre. Pues, Ara, però que no acabe com antes. Ja, Sí, per favor. Per favor. L'important és que no acabe com antes. Seràs aquella que vas voler ser. Seràs la tres voltes rebel. Seràs un puny alçat al vent. I tu sols tu faràs vibrar 5 continents. jo crec que cada volta n'hi ha més dones i això és algo favorable. Simplement pense que s'ha de valorar a la dona i a la feina que fa, no simplement per ser dona s'ha de valorar. Jo crec que és important també valorar aquesta feina i que sí que n'hi ha molt bones artistes. El problema és que pareix que siguen invisibles i això és lo injust. Però jo crec que cada vegada n'hi ha més i jo anime a que les dones totes es posen davant de l'escenari, que facin, no sé, que es donen a conèixer. I perquè crec que ara mateix és un bon moment perquè elles troben el seu espai i puguen desenvolupar-se com a artistes. Penso que això és important. Normalitzar, Sí, que siga normal, no? clar, que no vegin algo extraordinari que n'hi hagi una dona davant de l'escenari cantant o tocant el baix o de tècnica de so o de llums o me sé dona igual, fent qualsevol funció. Pense que ha d'estar igual que qualsevol home. Si volem la igualtat, jo trobo que ha de començar per nosaltres i no pensar com és dona, oh, és dona, deu de ser boníssima, perquè si és dona i està ahí, o que malo, tal. No, tio, valorem la faena i a la persona. Deixem estar un poquet ja el rol este de... Bueno, pense jo, Aquesta és la meva opinió com a dona. Alliberada a qualsevol espai. Us diu el festivern i què se vos ve al cap? Fred. Humitat, no, està guai. Ressaca, també. Sí, no, home, és guai, és molt guai que es diguen que vas a tocar en el festivern, està pues, molt bé. I, bueno, de fet, nosaltres hem anat... Jo crec que tots hem anat sense haver tocat. Sí. Em costa recordar un cap d'any que no sigui en el festival, vull dir, al final... Està guai perquè van donar una alternativa a la gent que li agrada la música en directe i li agrada l'ambient del festival, al final, que és un ambient de germanor i de bon rotllo. I han trobat ahir una alternativa per a tota aquesta gent que jo crec que la gent s'ha donat compte. Cada volta es veu que a cada edició hi ha més gent i és, personalment, ja com a persona que va gaudir de l'encontre és brutal. Després tocar, pues, sempre ens il·lusiona i tenim moltes ganes. Enguany ens han posat a l'hora de berenar. Correcte, el cafenet vol fareu amb nosaltres, Però bueno, l'altra volta també estàvem a l'hora de berenar i va funcionar. O sigui, però- tampoc... Som grup de berenar. Sí. Però això mola. Lo cumple. Farol de públics. Sí, sí. Així no podem vindre. Sándwich de paté, nocilla, ja ho sabeu, n'hi haurà de tot. I Fanta, Así que todos, niños y mayores, a la hora de berenar, a veure el berenar. Estem pensant en el catering. El catering. I si volem repartir alguna cosa, no sé. Sí, i al millor ell fa un striptease. Això era secret, no? Era un secret. Dictas. Me cago en... Serem com cruz amor de mar. Vos esperem Jo què he de fer? Al festival. I ja està. el 31 de desembre. Festival, jo què sé. Vale, va. Digo tu, l'ànima. Joder, però si ja estan gravant, igual d'ací troben algo xistós. Està guai. Vos esperem. Al festival. No t'equivoques.
Tu has de dir de desembre, l'últim. No. Vos esperem. El Festivern. El 31. De desembre. Festivern. Adeu. Festival. Dani m'ho ha preguntat. De desembre? No De està clar. desembre. Home, no vol dir que siga de gener, no? No sé, tu m'ho has preguntat.